som aquí, ciutadans de Catalunya, ja som aquí! Ja som aquí! No, nosaltres no som els reis. Bueno, bé, nosaltres som els reis del swing. Els reis de l'Orient venen allà darrere. Gràcies, gràcies. Cap de tots a Terrassa, eh? Capital del jazz, aprecies. La música en viu i en directe. Molt bé, anem a tocar un tema rapidíssim, tal com està sent aquesta rua, no?